Planeta Ialc, en la constel·lació Libon. Entrada de diari del 30 de gener de 2099, data terrestre. Nosaltres i els altres col·laboradors del nostre equip internacional d'investigació ara farà 5 anys que estem vivint a Ialc. Nosaltres vol dir la meva dona Giovanna, la nostra filla Alba, el nostre fill Jason i jo, Andreu Jardiner. La meva dona i jo som biòlegs. La meva dona està investigant amb cèl·lules mare. Jo me'n cuido de les meves plantes. Estem cultivant aquí a Ialc plantes que el nostre planeta d'origen, la Terra, estarà en perill d'extinció a causa del canvi climàtic. En la nostra cúpula hivernacle hem creat un microclima que sembla molt al que va haver fa 100 anys en regions riques en vegetació a la Terra. Ialc té una atmosfera semblant a la de la Terra i hi ha aigua. Ialc gira al voltant d'un petit sol que ens proporciona energia. El nostre objectiu a llarg termini és fer possible que futures generacions d'humans terrestres puguin viure a Ialc, quan la nostra Terra, que s'està desertificant cada vegada més pel canvi climàtic, ja no sigui habitable. Aquí veieu el nostre apartament familiar a l'estació espacial Beta-1 i aquesta és la meva família. El nostre petit sol acaba de sortir. Comença un dia al planeta Ialc. Papa, qui és aquesta dona? És la meva àvia Antonieta. I qui és el que té davant d'ella? Aquestes són les seves cabretes. Ella i el vostre besavi, Jordi, vivien amb molts animals. Això se'n deia granja biològica. I on era això, papa? A la Terra, molt lluny de les ciutats. En una petita serralada al sud d'Europa. Ara allà hi ha una muntanya desèrtica. I amb la llet de les seves cabres, Antonieta feia un formatge. Formatge de debò, no pastilles amb aroma. Parlant de formatge, què hi ha avui per insertació d'aliments, mamà? A veure què diu l'ordenador d'aprovisionament. Pastilles de pollastre i píndoles de patates fregides. També hi ha boletes de ketchup? El programa no diu res de boletes de ketchup. Ja has metabolitzat les teves pastilles de llet? Oh, papa, què és això? Això és un menjar familiar a casa dels meus avis. Llavors l'alimentació encara era per forma natural. Com mola! Així també em vull insertar aliments alguna vegada. Ja n'hi ha prou per avui. El meu equip m'espera i vosaltres heu de connectar el vostre podi USB a l'ordinador d'ensenyament. Ok, papi. See you later! Adéu! Tingueu un bon dia! Bon dia, senyors. Què passa aquí? Bon dia, jefe. L'alimentació d'energia d'aquestes plantes s'ha interromput aquesta nit. Algú ens ha tallat les connexions. Jefe, vingui ràpidament. Algú ens ha robat energia. Avisi immediatament a la central de comandament. Cúpula hivernacle central de comandament. Tenim un problema. Central de comandament a cúpula hivernacle. L'estem escoltant. Què passa? L'alimentació energètica s'ha interromput. Els dipòsits estan quasi ben buits. Algú ens ha robat energia. Creu que he trobat un xip d'identificació d'androide. Central de comandament. Això sembla sabotatge. Hem trobat rastres d'androide. Probablement intrusos del planeta veí Olc. Informarem immediatament a les forces de seguretat interplanetàries. Això no servirà de res. Fins que es posin en marxa, les nostres plantes ja hauran mort. Farem una connexió provisional i aquesta nit vigilarem la cúpula. Al mateix temps s'està preparant al planeta Olc la festa d'aniversari del governador, el Gran Pamplines. Vull que el meu aniversari sigui perfecte! Més llum! Més pastís! Més de tot! Els teus amics han fugit sense tu. Ara explica'ns què fas aquí. Buscar floretes per la teva mami o què? Telèfono, mi casa. Clar que t'enviarem a casa immediatament, però abans t'espatllarem una mica. Desmunteu-lo i envieu les seves peces per BIM estel·lar als nostres amics a Olc.
Cúpula hivernacle a central de comandament. El problema dels androides està resolt. Bona nit, comandant. Hem seguit tot! Felicitats! Bona nit, Andreu! Uf, quin dia més dur. Per fi a casa. Hola, papa! Encara esteu llevats? Hauríeu d'estar al laboratori de dormir recargant energia. T'hem esperat! Què ha passat? Hem sentit l'alarma. Hem enxampat un androide d'Olc a la cúpula i l'hem enviat a casa. He trobat més fotos antigues, papa. Mira't aquesta peça de ferralla. Com que ferralla? És el prototip del primer glider elèctric que el vostre avi va desenvolupar per PM Motors. En la crisi econòmica a principis d'aquest segle, el combustible per a motors de gasolina era tan car que la gent va pensar en cotxes elèctrics. Els primers cotxes elèctrics eren cars i lents, s'havien de recarregar molt sovint i no podien volar. PM Motors va fabricar els primers cotxes elèctrics de debò, i després els gliders. Aquest ets tu, papi, oi? Ostres, aquest sóc jo, el fan per de Playmobil. Podríem anar-hi, sisplau, papi, o també hi ha un desert allà ara? Ah, sí! El Funpark existeix des de fa més de 100 anys i seguirà existint mentre hi hagi nens a la Terra. La propera vegada que fem vacances a la Terra, hi anirem! Yeeeey! Però ara, al laboratori a dormir. Bona nit, papa! Estàs roncant una altra vegada, Jason. Mentrestant a Olc hi ha molta marxa, una mega festa! Música! Més fort!